La plaça del monestir de Ripoll ha estat la seu de la sortida i l'arribada de diverses curses com la Terra de Comtes i Abats. Aquest 2017 també s'estrenarà com a inici del clàssic de l'atletisme de fons al Ripollès, la mitja marató. Per tant, la carretera de Barcelona dona pas a aquesta gran novetat, que segons l'organització s'argumenta per motius logístics. També es vol donar un suport més a la candidatura de la portalada del monestir com a patrimoni mundial. Bàsicament sortim d'aquí per dues coses, per un tema de logística, que és molt més fàcil per al corredor arribar i acabar al mateix lloc, també per als serveis que se'ls dona, que és l'entrega dorsals, avituallament o guardarrobes, i el monestir bàsicament perquè potser és el més icònic que poden tenir de referència els visitants que vinguin de fora. A banda d'aquest canvi, els responsables del campionat estan treballant per potenciar la cursa petita. S'ha escurçat el seu recorregut perquè encara sigui més accessible a tothom i així sigui una festa de l'atletisme. La cursa curta l'hem escurçat una miqueta més, és fins a 5 quilòmetres, perquè tothom, al ritme que vulgui, disfressat, amb família, amb nens, amb mascotes, pugui córrer, perquè volem que cada 5 quilòmetres sigui una cursa, més que una cursa, una festa de l'atletisme oberta a tothom. La cita serà el diumenge 19 de novembre.